El dia 1 de setembre iniciem nova temporada de ràdio. Alguna idea? Alguna proposta? T'agradaria participar? Què proposes? Mentre ens envies els teus suggeriments i propostes, només, això sí, a info@radiovilaseca.cat o ens deixes el teu missatge al 872 400 288 o fins i tot un WhatsApp al 648 65 26 21, t'avancem l'inici d'un nou programa en directe. El sol des de Vila-sacra. Tots els matins, de 9 a 10 i de dilluns a divendres. A partir de la propera setmana. I abans de la selecció de la xarxa. La xarxa. També els diumenges de 23 a 0 hores hem afegit el Charleston Band. Tota una hora de swing, Charleston i can-can. Seguirem informant a la nostra pàgina principal de les novetats de la nova temporada. Sabem que hi ha tanta oferta audiovisual d'alta qualitat i gran contingut per arreu que pretendre la vostra atenció des de la nostra senzilla emissora de Vila-sacra és demanar bastant més que molt. Però com sempre us diem, si de tot el que hi ha no sents el que vols sentir, radiovilasacra.cat sempre pots venir. I a més, provar a la zona de l'Alt Empordà pel 107 FM res et costarà. I si no és Ràdio Vila-sacra, ràpidament es notarà. Continuem en contacte.